Atenció, edifici en flames. És un incendi de resplendor, Varnish. Entesos. Tranquis, que arribem de seguida! Pis 108. Necessitem el Garo! Equip antiincendis! Mato i Tec! Ah! El dia que van aparèixer els Varnish al magma, es va començar a agitar sota l'escorça terrestre. He de seguir cremant per sobreviure. És la naturalesa dels Varnish. L'únic que hauria de cremar és la passió! Enfronta't a mi com un home! Ah! Deixa de mirar-me i belluga el cul! Arriscaré la vida per la ciutat, igual que va fer vostè per salvar-me. El Grey Forsyth els ha torturat a tots. Nosaltres som humans. M'estaves buscant? Surt de davant meu, per sempre! Extingiré totes les flames d'aquesta maleïda obsessió que t'ha encegat! L'ànima d'un bomber amb l'ànima de foc crema 100 vegades més que aquesta cosa!